Hola, molt bona tarda. El període per presentar les sol·licituds per a les escoles Bressol a Terrassa de cara al pròxim curs s'inicia el dilluns de la setmana vinent, el 5 de maig. Poden demanar-ho els pares amb infants de més de 6 mesos d'edat. No serà, però, fins un mes més tard, el 5 de juny, quan es publicaran les llistes dels alumnes admesos. La selecció es farà seguint uns criteris. I l'Autònoma han creat un videojoc per potenciar les capacitats de persones amb discapacitat intel·lectual i salut mental. El Cipo Activity permet jugar només amb el moviment del cos gràcies a la tecnologia Kinect. L'empresa Benair de fabricació de tubs de silicona ampliarà les seves instal·lacions amb una nova nau a finals d'any. La factoria obrirà 6 oficines comercials als Estats Units, la Xina, Turquia, Suïssa i Brasil. Més de 600 alumnes han participat aquest dimarts a la trobada de corals d'educació secundària del Vallès Occidental. El Centre Cultural Els Joves han interpretat composicions de Verdi o Mozart, entre d'altres. Bé, després del sumari entrem ja en matèria. Dilluns de la setmana vinent s'obre el termini per presentar les sol·licituds per a les escoles Bressol. Els criteris d'admissió i barem són, com en altres anys, principalment la presència de germans o germanes escolaritzats al mateix centre o de pares, mares o tutors legals que hi treballin. També n'hi ha d'altres. El proper 5 de maig s'inicia el període de presentació de sol·licituds per a les escoles de Bressol a Terrassa per als infants de més de 6 mesos, és a dir, els nascuts abans del 13 de maig de 2014. Els pares interessats disposaran fins al 16 de maig per formalitzar la petició a la Casa Germain, situada a la plaça Marta Mata, o bé via internet al portal web www.seuelectronica.terrassa.cat. En aquest cas, es requereix la signatura digital electrònica de la sol·licitud amb certificat digital de la persona que actua en nom del menor. A més, és imprescindible l'acreditació documental de les circumstàncies al·legades a la sol·licitud de preinscripció dins del termini establert. En cas de no fer-ho, el criteri afectat no es considerarà a efectes de baremació. Els criteris d'admissió i barem són, principalment, l'existència de germans o germanes escolaritzats al mateix centre o de pares, mares o tutors legals que hi treballin, la proximitat del domicili habitual de l'alumnat al centre educatiu, si s'és beneficiari de l'ajut de la renda mínima d'inserció, la discapacitat de l'alumne o d'algun familiar, si requereix algun tipus d'educació específica derivada de la situació socioeconòmica familiar, si forma part de famílies nombroses o monoparentals i si pateix alguna malaltia crònica. El 5 de juny es presentarà la llista definitiva d'alumnat admès que es podrà consultar per internet. Els pares hauran de fer la matrícula al centre assignat del 9 al 13 de juny. Un videojoc que vol ajudar el col·lectiu de discapacitats intel·lectuals i de trastorn mental. Gràcies a la tecnologia es pot jugar només movent el cos. Ha fet falta, però, un any de temps per desenvolupar el projecte que s'ha presentat aquest dimarts a Bellaterra. L'empresa social sabadellenca Cipo i la Universitat Autònoma de Barcelona han creat un videojoc per potenciar les capacitats cognitives i motores de persones amb discapacitat intel·lectual i trastorn mental. Es diu Cipo Activity i permet jugar utilitzant només el moviment del cos gràcies a la tecnologia Kinect. Mitjançant diferents proves de coordinació, memòria i atenció, l'usuari pot treballar a tres nivells diferents: lúdic, estiraments i relaxació. A més, rep una puntuació per cada repte. El videojoc compleix els requisits terapèutics fixats pels especialistes i té alhora els components educatiu i lúdic. D'aquesta manera es potencia el benestar físic i emocional de persones amb diferents graus de discapacitat i d'edats diverses. El que hem buscat és, a partir d'uns requisits i a partir d'unes activitats que ens han dit, doncs, bueno, hem de potenciar aquest tipus d'activitats, els usuaris han de fer, els jugadors han de fer aquest tipus de moviment, nosaltres hem incorporat la jugabilitat amb això. La jugabilitat i el poder afrontar reptes i veure que vas superant aquests reptes et dona un incentiu a poder realitzar-ho. I bàsicament la jugabilitat, no només en aquest àmbit, sinó en general, amb el que són els jocs educatius, juga en aquest sentit. Un prototipus del videojoc s'està fent servir ja a les instal·lacions del Centre Especial de Treball de Cipo. En un futur proper, l'empresa social es planteja la seva comercialització. Actualment, els nostres usuaris estan jugant amb el videojoc amb normalitat, tot i que encara hi hauria la possibilitat d'introduir modificacions en el videojoc
si es detectés alguna mancança important. De cara al futur, Zippo vol fer-ne difusió per tal que el videojoc pugui ser utilitzat per altres centres i per particulars. El desenvolupament del projecte s'ha fet al llarg d'un any i ha anat a càrrec d'un equip format per una quinzena de persones expertes en psicologia, enginyeria, accessibilitat i disseny. El videojoc ha estat desenvolupat amb el suport del programa d'ajuts a projectes d'iniciatives socials de l'obra social La Caixa. El regidor d'Educació, Manuel Pérez, s'ha reunit aquest dilluns a l'Ajuntament de Terrassa amb una representació de l'AMPA de l'Escola Sala i Vedrines. Aquest centre educatiu va començar la seva activitat el curs 2011-2012 amb dues aules d'educació infantil de 3 anys. Des de la seva creació, l'escola ha augmentat els nivells d'aules i estudiants i el curs 2013-2014 compta amb diferents mòduls prefabricats que es distribueixen en 6 aules, 4 amb lavabo incorporat, un menjador, una cuina, 2 despatxos, 2 aules per activitats específiques i 2 espais de pati. L'exconseller d'Economia de la Generalitat, Antoni Castells, ha estat aquest dilluns a la tarda a Terrassa, on ha pronunciat una conferència. Antoni Castells ha parlat, entre d'altres aspectes, de l'encaix de Catalunya amb Espanya i ha dit que aposta per fer una consulta sobre la independència. El professor d'universitat, Antoni Castells, considera que hi ha 3 elements que marquen l'esgotament del pacte constitucional entre Catalunya i Espanya: el llarg i convuls procés estatutari, la crisi econòmica i l'esgotament d'un sistema polític. Per això aposta per reformes radicals i de fons per salvar, diu, allò que és essencial. Castells, que ha dit sentir-se orfe de projecte polític, creu que el primer pas és la consulta. Però jo crec que avui el que és necessari és una consulta, i que quan se'm pregunta independència sí o no, jo dic depèn de l'alternativa. Clar, si l'alternativa és continuar com fins ara, jo estaria a favor de la independència. Si l'alternativa fos aquest federalisme que es treuen de la màniga els que no hi han cregut mai, i quan escoltes en què consisteix, doncs no té res a veure amb el federalisme dels Estats Units o del Canadà o de Suïssa ni tan sols d'Alemanya, també dic independència. Si l'alternativa és un pacte bilateral entre Catalunya i Espanya, jo crec que encara hi seríem a temps, han de ser ells que ho proposin, i aleshores dependria de 2 coses molt importants: del contingut d'aquest pacte i de les garanties del seu compliment. L'exconseller socialista d'Economia i Finances de la Generalitat ha participat en una conferència a l'Ateneu Terrassenc organitzada per la Plataforma per la Regeneració Democràtica sobre el projecte nacional de Catalunya a l'Europa del segle XXI. I ara us parlem de Benair, una empresa de Terrassa dedicada a la fabricació de productes destinats al sector aeronàutic, d'automoció, alimentari i farmacèutic. Abans d'acabar l'any, Benair té previst ampliar les seves instal·lacions en un lloc proper de la seva seu actual. L'empresa terrassenca de fabricació de tubs de silicona, Benair, a finals d'any ampliarà les seves instal·lacions amb una nova nau de més de 5.000 metres quadrats al polígon industrial nord, a prop de la seva actual seu. I que és una inversió, una aposta de futur, per convertir Terrassa en el centre logístic de tota Europa, o sigui, el magatzem logístic de tota Europa. Té 5.500 metres quadrats, ha sigut una inversió de 6 milions d'euros i pretenem des d'aquí, amb un magatzem semiautomàtic, pues, distribuir el producte d'un dia per l'altre a totes les, no tant delegacions, sinó a tots els clients d'Europa. Benair, que principalment serveix als sectors aeronàutic, d'automoció, alimentari i farmacèutic, cobrirà 6 noves oficines comercials als Estats Units, la Xina, Turquia, Suïssa i Brasil, per apropar-se i donar un millor servei al client. Que el nostre mercat és aquest, no fabricar tubs a metres, sinó anar a buscar solucions per al client. Llavors, amb aquesta estratègia hem pogut anar exportant i entrant en mercats tecnològics i sent reconeguts en el món com una empresa de qualitat i no tant com un fabricant de tubs, que n'hi ha bastants en el món, però n'hi ha pocs que puguin fabricar el que fabrica Benair. I ara estem anant a biotecnologia també, millorant les qualitats higièniques de la producció, i volem anar inclús a una sala blanca per anar donar un pas més, un salt més qualitatiu. Benair va néixer el 1986 com a filial d'una companyia suïssa de la qual es va independitzar el 1993. A Terrassa hi ha el Departament de Recerca, Innovació i la Producció de Prototips i Productes Especials. També té 2 centres més de producció a la Xina i al Vietnam.
L'empresa gira uns 20 milions d'euros l'any, exporta el 87% de la producció i dona feina a més de 300 persones, unes 50 a Terrassa. La nova junta directiva de la delegació local de l'Associació de Diabètics de Catalunya, encapçalada per Imma Aymerich, s'ha trobat aquest dimarts amb l'alcalde Jordi Ballart i la regidora de Salut, Josefina Soler. Durant l'acte que ha tingut lloc a l'Ajuntament, la nova junta, que s'ha presentat davant l'alcalde, ha exposat les noves activitats programades, entre les que hi destaca un cicle de xerrades divulgatives sobre la diabetis que es desenvoluparà al llarg dels propers mesos als equipaments cívics de la ciutat. Parlem ara d'esport. Els Pantaurells, un equip format íntegrament per terrassencs, va acabar en cinquena posició en una nova edició de la Trail Walker Intermont Oxfam, que es va celebrar aquest cap de setmana i que va acabar a Sant Feliu de Guíxols. El conjunt agarenc va completar els 100 quilòmetres en poc més de 12 hores. 340 equips dels 356 que es van inscriure van prendre la sortida en una nova edició de la Trail Walker Intermont Oxfam, que un any més recorria la ruta del carrilet entre Olot i Sant Feliu de Guíxols, coneguda també com a Via Verda Pirineu Costa Brava. En total, 100 quilòmetres que s'havien de completar en un màxim de 32 hores. La capital de la Garrotxa tornava a ser el punt de partida, tot i que Girona va ser una de les aturades importants del recorregut. El Palau Firal es va habilitar per rebre els corredors amb servei de podologia i fisioteràpia, així com voluntaris que proporcionaven menjar i beure als participants. En l'apartat purament competitiu, un cop més, Critter Software va passar primer per línia de meta amb un temps de 9 hores i 46 minuts. L'equip el formaven diferents atletes del Vallès Occidental, com els sabadellencs David González i Raúl Angulo, així com l'agarenc Toni Jurado en l'equip d'assistència. Per la seva banda, els Pantaurells, format íntegrament per a terrassencs, van acabar en cinquena posició. Sergi Pedró, Quique Caamaño, Ramon Casals i Jordi Garreta van completar els 100 quilòmetres en poc més de 12 hores. Els altres dos equips terrassencs participants també van acabar la cursa. Zancadas Canyeres, format per Pilar Martínez, Oiana Sánchez, Quima Coloma i Sandra Segura, van finalitzar en la posició número 53 amb un temps de 17 hores i 30 minuts. Finalment, els integrants de l'Escola Pi de Terrassa van acabar en la posició 86. Jordi López, Xavi Ortiz, Joan Torres i Toni Aguilar van completar els 100 quilòmetres en 20 hores i 28 minuts. La Trail Walker tindrà una segona cursa a Madrid el 5 i 6 de juliol. De moment ja s'han recaptat 777.000 euros per finançar projectes de cooperació, acció humanitària, comerços i sensibilització en 40 països. Aquí els tenim amb la seva camiseta Oxfam. I us parlem ara d'una altra prova esportiva solidària, la tradicional Mulla't i Corre per l'esclerosi múltiple, que es va dur a terme aquest diumenge a Montmeló. L'agarenc Marc Otero va prendre part en la cursa principal de 10 quilòmetres i va acabar en segona posició. Diumenge, el circuit de Barcelona-Catalunya va organitzar una nova edició, la 14a, de la cursa solidària Mulla't i Corre per l'esclerosi múltiple, organitzada per la Fundació Esclerosi Múltiple i l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa. Per un dia, l'asfalt del circuit es converteix en un traçat d'atletisme per un fi solidari, ajudar a finançar projectes per combatre aquesta malaltia. Uns 1.700 inscrits van participar en les diferents proves i es calcula que unes 8.000 persones es van desplaçar fins a Montmeló. La cursa principal de 10 quilòmetres, que constava de dues voltes al circuit, va estar dominada des del seu inici pels corredors que van pujar al podi. Enrique Luque, del Rio Running, va guanyar la prova amb un temps de 32 minuts i 33 segons. L'agarenc Marc Otero, de la Joventut Atlètica Sabadell, va acabar segon i Dani Quartero, del Rio Running, tercer. En categoria femenina, Txell Calduc va passar a primera per línia de meta amb un crono de 39 minuts i 10 segons. Sandra Sánchez, de l'Slop.cat, Sabadell, i Tània Guerra, del Patali, van completar el podi. Jan Pietilainen i Encarna Garcia, del Vic, es van imposar en la cursa de 5 quilòmetres en l'apartat masculí i femení, respectivament. La matinal de diumenge es tancava amb la disputa de la milla d'adults i la d'infantils. Els guanyadors de la d'adults van ser José Reina i Paula Tudela, mentre que en les infantils els vencedors van ser Rafa Vinyes i Ainhoa Fitó. L'esfèric femení d'hoquei sobre patins no va poder amb l'equip del Bigues i Riells en el retorn de la competició després del parèntesi de la Setmana Santa. Tot i avançar-se en el marcador, l'equip de la Sagrada Família va acabar perdent.
L'Esfèric no va poder sumar la desena victòria de l'hoquei Lliga Femenina després de l'aturada de la competició per Setmana Santa. Diumenge, el conjunt que dirigeix Guillem Pérez va caure per 3-2 a la pista del Bigues i Riells en un partit molt equilibrat entre dos equips separats per només 3 punts a la classificació. El partit va començar bé pels interessos agarencs perquè als 2 minuts Sílvia Ferrer va avançar l'Esfèric en una gran acció personal. Alba Romaguera, des del punt de penal, va tenir l'opció d'ampliar distàncies, però Cristina Vegas va aturar el seu llançament. De fet, les dues porteres van estar molt encertades amb les seves intervencions. Tot i això, el Bigues va aconseguir empatar abans d'arribar-se al descans amb un gol de la jugadora de l'Esfèric, Judit Milla. Les locals van capgirar el marcador a la represa. Als 4 minuts, Marta Borràs va fer el 2-1, però l'Esfèric no va donar temps a la celebració i un minut més tard, Romaguera, de penal, va tornar a l'equilibri. La victòria es podia haver decantat per a qualsevol dels dos equips, però el Bigas va estar més encertat i Sara Cristòfol va donar el triomf al seu equip a 5 minuts per al final. L'Esfèric ocupa la setena posició amb 29 punts. En la propera jornada, el 10 de maig, les agarenques rebran la visita del Palau de Plegamans. Sarai Gascón continua penjant-se medalles després de brillar fa uns dies en l'Open Internacional de Gran Bretanya de Natació Adaptada, disputat a Glasgow. La nedadora del Club Natació Terrassa ha aconseguit 4 medalles d'or més. Va ser en el Campionat de Catalunya Open, que va celebrar-se el passat diumenge a les instal·lacions de Can Llong del Club Natació Sabadell. Com era previsible, la grenca va adjudicar-se les 4 proves que va disputar, els 50 metres esquena, els 50 papallona i els 50 i 100 metres braça, una competició que li serveix a Gascón per preparar la gran cita de l'any, el Campionat d'Europa d'Eindhoven a Holanda, que tindrà lloc del 4 al 10 d'agost. I ara, moment per la informació d'àmbit cultural. L'obra musical La Bella i la Bèstia s'ha pogut seguir aquest diumenge a la tarda al Centre Juvenil Salesians del carrer Maria Auxiliadora de Terrassa. El musical per a tots els públics ha estat interpretat pel grup de teatre Ja Som Aquí, sota la direcció de Pedro Ramírez, Anna Carrera i Adri Redondo. El clàssic La Bella i la Bèstia narra la història d'una bonica jove que fa servir la lectura com a vàlvula d'escapament de la seva vida rutinària. Quan el seu pare és capturat en un misteriós castell, la noia va a la seva cerca. El castell és propietat d'una turmentada bèstia que comprovarà que en realitat és un jove príncep sota els efectes d'un encanteri. Només quan conegui l'amor, el príncep podrà tornar al seu veritable cos. Més de 600 alumnes de secundària de 14 centres educatius de poblacions de la comarca han participat aquest dimarts a la 20a trobada de corals d'educació secundària del Vallès Occidental. També han pres part instituts del Maresme i Vallès Oriental. L'acte ha tingut lloc al Centre Cultural de Terrassa a partir de les 10 del matí. Acompanyats per l'orquestra del Conservatori de Terrassa, els joves han interpretat composicions dels clàssics de Verdi i Mozart o 1714 d'Òscar Peñarroya. El Segadors, himne nacional de Catalunya, també ha sonat a l'auditori. Però entre tant clàssic també ha tingut cabuda la música més actual, i és que els joves vallesans i del Maresme han interpretat el tema rock Llença't de Laxan Busto. El director de l'orquestra, Xavier Casademunt, ha acompanyat dels músics Jordi Badia, Nino Díaz i Constantí Sotelo, han posat la melodia a la popular cançó L'hora dels adeus. Aquest ha estat el tema encarregat de tancar l'acte que Xavi Coral ha pogut conduir. Més de 600 alumnes de secundària de 14 centres educatius de poblacions de la comarca han participat aquest dimarts a la 20a trobada de corals d'educació secundària del Vallès Occidental. Però també hi han participat instituts d'algunes localitats maresmenques i del Vallès Oriental com Mataró, Premià de Dalt, Pineda de Mar, Vilassar de Dalt, Parets i Montornès del Vallès. Acompanyats per l'orquestra del Conservatori de Terrassa, els joves han interpretat composicions dels clàssics Verdi i Mozart o 1714 d'Òscar Peñarroya.
Els Segadors, himne nacional de Catalunya, també ha sonat a l'auditori. Però, entre tant clàssic, també ha tingut cabuda la música més actual, i és que els joves vallesans i del Maresme han interpretat el tema rock Llença't de Lax en Busto. El director de l'orquestra, Xavier Casademunt, acompanyat dels músics Jordi Badia, Nino Díaz i Constantí Sotelo, han posat la melodia a la popular cançó L'Hora dels Adeus. Aquest ha estat el tema encarregat de tancar l'acte que Xavi Coral ha conduït. La trobada ja s'ha celebrat també a ciutats com Barcelona, Lleida, Manresa, Vilaseca, Vilanova i la Geltrú, Tortosa i Figueres, participant-hi en total més de 120 instituts de tot Catalunya. La Sala d'Actes d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha acollit aquest diumenge a la tarda l'edició número 48 del concert de la Mare de Déu de Montserrat. El Cor Montserrat, sota la direcció de Marc Mercet, ha ofert als assistents un ampli repertori de cant coral dividit en quatre parts d'estils musicals diferenciats. El concert ha començat amb la interpretació de cançons de música religiosa per seguir amb espirituals negres, cançó catalana popular i d'autor i, finalment, música de pel·lícula. El Cor Montserrat, d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals, ha interpretat temes prou coneguts com Only You, Rivers of Dreams o Sota de l'Om, entre d'altres. I més música, perquè el cantautor i productor musical català Jaume Pla, més conegut com a Batzoni, ha presentat aquest diumenge al vespre a la Nova Jazz Cava el seu darrer treball discogràfic i que porta per títol Sacrifiqueu la princesa. L'artista de la Bisbal d'Empordà ha donat un tomb a la seva música i Sacrifiqueu la princesa ofereix una sonoritat més electrònica que no pas en els treballs anteriors. Batzoni havia actuat fins ara a festivals com Primavera Sound, El BAM, Cap Roig i Senglar Rock, entre d'altres. Set Songs for a Sleepless Night va ser el primer disc que Mazzoni va llançar al mercat a l'any 2004. Sacrifiqueu la princesa és el seu nou disc. Amb la seva música tanquem aquesta edició de les notícies. Poden seguir informats a Canal Terrassa Vallès, a la Ràdio Municipal de Terrassa, també a internet a terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda. Per explotar de mida que comença les abelles t'entreguen la vida les espelmes moltes.